Pam, Amb? Julieta. Quina és la paraula que descriu millor la Julieta? Passional. Cançó que defineix millor el teu moment vital ara mateix. Cari. El teu referent? Tinc molts. Diria la Rosy, la Billie Eilish m'encanta, l'Angel, la Dua Lipa, molts, moltíssims. Moltíssims. Què seria per tu un Catalan Dream? Catalan Dream? Doncs qualsevol persona així molt empoderada, diva, amb força, amb potència. Per què vas decidir fer un català? Bueno, per què no, no? O sigui, doncs perquè crec que és una llengua preciosa, m'encanta, és superbonica i és que ni m'ho pregunto, no? O sigui, doncs per què no? Llavors, una paraula que tu diguis molt, que utilitzes molt a casa. Aviam, és una paraula una mica random, que jo utilitzo molt. Jo dic molt sushi, tot el rato. A tothom li dic sushi, m'encanta dir sushi. I és com una manera de dir-li a algú que li tinc una mica de carinyo, no? Però bueno, en veritat li dic com a tothom que li tinc un tracte així com més proper i que em cau bé, no? Dic sushi, tot el rato. És com un cari. Però... És un cari, és el nou cari. És el nou cari barceloní, no? Sí, però... I bueno, i estic enganxant a gent, sushi. No sé. La cançó de la persona que t'ha enviat aquest test, que és la Maria Hein, Julieta. que és la teva cançó preferida d'ella. Aviam, no tinc una preferida, però m'agrada molt Sa pell me torna blanca, la seva presència, Tirar un cafè també, una mítica, no sé, totes m'agraden molt, Sirenes, les Sirenes m'agraden molt ara, no sé, moltes. Llavors, una col·laboració pendent. Aviam, mira, m'agradaria col·laborar així a nivell d'aquí amb l'Ariox, m'encanta ara, que aquest és un projecte molt xulo. I després la Judeline m'encanta, m'agradaria fer alguna amb ella. Bueno, molta gent, no? I a nivell internacional, pues, així somiant molt, pues, amb l'Angel, no? M'encantaria, evidentment, però sí, aquestes, ara. Què és per la Julieta tocar amb detalls a Londres i haver fet aquest sold out i com ho enfoquem? Home, jo estic supercontenta, estic flipant realment amb el sold out, o sigui, realment no m'esperava. I res, supercontenta, al final jo he crescut un munt amb ells i hem fet moltíssimes coses junts i créixer junts també per mi és algo xulíssim i que anem a Londres, bueno, és que és la setmana que ve i jo estic tope de loca preparant-me tot i no sé, serà un concert preciós, maquíssim i a part crec que és molt interessant pues, acostar-nos a la gent castellà, que viure una mica la cultura d'aquí i tal, un altre cop pues, els agradarà Llavors, molt. No? el lloc més totxo on t'agradaria tocar, que diguis aquest seria el meu gran el meu top. El Coachella. La persona més famosa que trobaríem a la teva agenda de contactes. Potser diria que la Belén Aguilera. El bonus track, a qui passaries aquest test? Aquest test li passo a l'Ariox. Doncs moltes gràcies, Julieta, per haver-nos rebut. A vosaltres. Tenim el nou repte.